El pabellón de Francia de l'Hospitalet de l'Infant va acollir dissabte passat les darreres eliminatòries del Campionat Nacional dels Jocs Esportius Escolars d'Escacs de Catalunya. Durant el matí es van celebrar dues rondes i a la tarda una. Es tractava de l'última ronda després de la que es va disputar el 28 de maig al pabelló poliesportiu cobert del poble. El funcionament d'aquest campionat és otorgar-los com si fos un premi als esportistes, als nens jugadors que s'han pogut classificar a través dels campionats territorials al nivell de Catalunya, de cada territori i cada província. I el nivell es nota molt amb els federats, amb els que ha començat enguany, encara així tenen bastant nivell perquè se'ls veu molta implicació i moltes ganes de poder competir i poder disfrutar. El torneig va estar organitzat pel Consell Esportiu del Baix Camp. Fidelet, nosaltres aquí estem, és un lloc que estem molt contents d'estar aquí amb vosaltres, perquè sempre, sempre amb l'Ajuntament de l'Hospital tinc una bona col·laboració, i enguany quan vam tindre l'ocasió per portar-la a aquest municipi, doncs no vam dubtar ni un moment com a Consell Esportiu del Baix Camp, dir, bueno, doncs, les finals nacionals anirem a Hospitalet. Cap a les 5 de la tarda va tenir lloc l'entrega de premis als guanyadors de cada categoria, i així es va donar cloenda en aquesta competició que va proclamar els millors escaquistes de tota Catalunya.